si sou professor d'educació infantil, poder tenir clar fins a on arribarà, què aprendrà aquest nen, no? Posteriorment, i per tant preparar-lo per això, i en el cas de ser professor de primària, poder entendre què ha après, no? D'on ve, i per tant poder-me adaptar millor a ell. I alhora, si ja volgués fer de director d'una escola, on hi hagués primària i infantil, poder entendre, no?, les necessitats de tots els nens i per tant poder-los ensenyar millor. Volen aconseguir un mestre amb majors capacitats, o sigui, que puguin estar des de 3 anys fins a 11-12 amb els nens, i això implica tenir moltes capacitats i molts mètodes per educar els nens. Així estàs més preparat i tens un ventall més ampli de capacitats del nen, i així et pots adaptar millor en els alumnes de l'aula. Jo crec que la formació que tenim actualment els professors és millor que fa uns anys, però és més els recursos, jo crec que el que faria millorar una escola, que a més que igualment és molt important que estiguem ben formats, però jo crec que la mancança del sistema educatiu és els mètodes que estan utilitzant i la falta d'inversions per falta d'estat, que això. Penso que s'haurien de tenir en compte a l'hora de triar altres valors, com és la capacitat emocional d'aquesta persona, si ha fet treballs voluntaris, si el compromís amb la societat, no? I aquesta vocació de la que estem parlant. Home, jo crec que la figura del professor està molt desvalorada i crec que la gent no ha perdut la consciència de que és una peça clau per al canvi, per la millora de la societat i del món en general, perquè algú que és capaç de participar d'alguna manera en formar i crear millors persones, doncs crec que se l'hauria de valorar d'una manera més positiva. Ha de canviar la manera de com veiem un mestre, no fer un doble grau o no. Això, mira, et millora tu com a mestre, però els mestres hi són, i el que ha de canviar és la mentalitat de la societat, jo crec.